La moció que presentem avui, la proposta és d'adherir-nos a la xarxa de la Unió Europea Civitas. Aquesta xarxa va ser llançada l'any 2002 i el seu objectiu és reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle i de gasos tòxics en general, millorar l'eficiència dels transports públics i implementar la seva intermodalitat. La proposta que fem, per tant, és molt senzilla, és una proposta que l'únic que exigeix és la signatura de la declaració del Fòrum Civitas i l'adhesió a la xarxa de ciutats Civinet. Civinet és com es diu en Espanya i Portugal, aquesta xarxa, l'adhesió del nostre Ajuntament a aquesta xarxa. Gràcies. Dir-li, per exemple, que l'AMT, des de l'any 2004, a Enor li va atorgar el certificat de gestió ambiental i el dret de l'ús de la marca Enor, que efectivament això representa una gestió responsable mitjanambientalment que es compromet, a més, a reduir i controlar els impactes ambientals, com així s'està fent. Sap perfectament la utilització del biodièsel en l'AMT en el 100% de la seva flota, des de precisament també de l'any 9, en el que es van adherir al Pacte dels Alcaldes, els autobusos híbrids. Efectivament, en aquests moments, fa poc de temps, se van afegir 2 unitats híbrides. Jo li vull insistir, l'únic que compromet aquesta signatura és senzillament a 3 coses. Assistir un representant de la ciutat a les reunions del foro. Com deia abans el senyor regidor, és important viatjar. I a més viatjar a llocs on la gent sap de què va la pel·lícula. A foros on la gent s'entera. Fer un plantejament constructiu i proactiu. Ahí jo crec que és on està el problema, que vostès en el fons diuen que han arribat a tot arreu, però no volen plantejar-se seriosament unes polítiques de mobilitat sostenible. Em parla vostè de 2 autobusos híbrids. Estupendo, estupendo. De prova, em sembla estupendo. Però, escolta, és una flor en el desert, És una flor en el desert. Està molt bé, però és molt poquet, És com això que ha posat vostè les bicicletes amb el Mercat Central, que és molt bonico. Però mire vostè, o fem polítiques un poquet més d'escaparat i un poquet més serioses per a transformar la realitat, o no fem res. Este foro ho permet. I vostès no volen perquè, en el fons, la seva política no és la del Foro Civitas. Però mire, el problema està en que ahí hi ha diners d'Europa i vostès els malbaraten i no els interessa tenir-los perquè no segueixen les polítiques de la Unió Europea moltes vegades.